Hola, sóc el Xavi de Cal Fero, de Sant Sadurní. Som la botiga especialitzada en vins i caves de la capital del cava i creiem que és molt important el paisatge en el tema dels visitants que tenim i també per nosaltres mateixos. A mi m'agrada molt el vi, és el que sempre estic comunicant i clar, sempre un vi va associat amb un paisatge. A l'hora de vendre una ampolla de vi, si no podem explicar un paisatge al darrere, ens quedem molt curts, ja passa de ser un producte un producte especial, ser un producte comercial i un producte que es pot repetir, que no té cap encant. I també un altre tema que crec que és molt important en el paisatge, que a vegades sempre només pensem en boscos, en vinyes, és també el paisatge urbà, que també hi hagi un teixit, que hi hagi botigues amb un poble, que hi hagi gent que hi visqui, que hi hagi cultura, que això també és un element important que també a vegades ens n'oblidem del paisatge i per això jo crec que també és important i la nostra feina com a botiguers també és que hi hagi ambient als pobles i que la gent vagi a passejar, perquè a vegades els cellers només estan oberts unes hores, en canvi les botigues tenen uns horaris molt més amples i anar a passejar pels carrers, veure aparadors, veure botigues també és una cosa, és un molt maco paisatge i també és cultura, diríem.